our summer isn't gone, and to think I lied when I said goodbye. It's true, I'm holding on to you. Molt bona nit, avui és dimecres, dia 23 d'octubre de l'any 2013. Joaquim Mateu és ja el nou alcalde de Novetlè després de la dimissió fa un mes de Josefa Mateu, que ha sigut alcaldessa d'este poble de la Costera els últims 30 anys. Han tingut que renunciar al càrrec 7 regidors del Partit Socialista per a donar pas a Joaquim Mateu, que és economista i té poc més de 30 anys. De seguida els ampliem esta notícia. Joaquim Mateu Vinatges es converteix en l'alcalde de Novetlè després de la renúncia de tots els membres de l'equip de govern. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, Joaquim Mateu és el nou alcalde de Novetlè. Ahir va tindre lloc el plenari amb el seu nomenament. 7 regidors del seu partit, del PSOE, varen renunciar per a que ell poguera ser l'alcalde. Ocupava el segon lloc dins dels suplents en la llista de les últimes eleccions municipals. Joaquim Mateu Vinatges, un jove economista i segon en la reserva de les llistes amb les que el PSOE va concórrer a les darreres eleccions municipals, s'ha convertit en l'alcalde de Novetlè. La renúncia de tots els membres de l'equip de govern ha fet que tinga el comandament del consistori, però abans d'aconseguir-lo va tenir que prometre el seu càrrec com a regidor. El plenari que va tindre lloc ahir per la vesprada va omplir la sala d'alcaldes socialistes de les comarques centrals, diputats i representants del mateix partit, a més de l'exalcaldessa de la localitat, Fina Mateu. Fina Mateu deixa l'alcaldia ostentant el rècord de ser la persona que més anys ha estat al govern municipal en tot l'estat espanyol. Ha guanyat 8 legislatures a les que s'ha presentat i cada una d'elles per majoria absoluta. De manera que se'n va a l'Ajuntament en la cara ben alta, sabent-se volguda i conscient de que ha aconseguit canviar el poble. Pensem que fa falta un recanvi generacional. Vull dir que després de tants anys és precís que nova gent agarri el testic. I a més, en aquests moments disposem de gent jove, formada, capaç i amb moltes il·lusions. De forma que estem molt orgullosos de presentar com a candidat a alcalde a Ximo Mateu Vinatges. Baix la seva presidència, el nostre grup seguirà treballant unit com sempre per al poble de Novetlè. En arribar el moment de les votacions, els regidors varen exercir el seu dret constitucional dipositant una papereta en una urna amb el nom del seu candidat. Este va ser el resultat. De 7 vots emesos, Antonio López de Alemany, 1, María de las Nieves Torregrosa Ucay, 1 i Joaquim Mateu Vinatges, 5. Per tant, queda proclamat alcalde de la ciutat de Novetlè, Joaquim Mateu Vinatges. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de Novetlè, de l'Ajuntament de Novetlè, amb lleialtat al rei, respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. En el seu discurs d'investidura, Mateu va apostar per la transparència, l'austeritat i la col·laboració per a fer de Novetlè un millor lloc per viure. Pretenc ser un alcalde per a tots, sense distincions, i per això les portes de l'alcaldia estan i estaran sempre obertes per a tots vosaltres. Anem a gestionar tots els recursos i subvencions que estiguen al nostre abast per millorar la qualitat de vida de Novetlè. També serem molt estrictes amb el compliment de les despeses del poble, sense que això vagi en detriment de cap servei bàsic. I per descomptat, continuarem lluitant perquè els veïns de Novetlè gaudim d'una millor qualitat de vida i d'uns millors serveis culturals, educatius i socials.
Mateu, que té antecedents familiars de socialistes de renom, com el que va ser alcalde de Xàtiva Manuel Casesnoves, s'enfronta a una nova etapa en Novetlè, ja que ell és, a partir d'ara, el tercer alcalde d'esta localitat de la Costera, una de les més endeutades de la geografia valenciana. Ixa entrevista d'actualitat la esperàvem perquè volíem conèixer el que ha sigut el protagonista de la setmana, podríem dir. I és que un mes després de dimitir la històrica dirigent Josefa Mateu i una vegada solventats els problemes que ha generat la seva successió, Joaquín Mateu Vinatges es va convertir el dimarts en el tercer alcalde de la democràcia de Novetlè. El tenim ací. Joaquín, bon dia. Bon dia. Moltes gràcies per haver acceptat la invitació. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Indiscutiblement, eres el protagonista de la setmana, políticament parlant, així a les nostres comarques. Té raó. No perquè sigues l'alcalde del teu municipi, sinó perquè ha sigut molt curiós la forma d'arribar a l'alcaldia. Almenys això sí que estaràs d'acord amb mi, no? Sí. Ara anirem comentant tot. Tens apenas 30 anys d'edat i llicenciat en Economia. Arribes a l'Ajuntament de Novetlè. Com afrontes este nou repte? El nou repte l'afrontem, parlo de mi, també de la corporació que tinc darrere, amb molta il·lusió, moltes ganes de treballar. Som jovens i el repte és il·lusionant, vull dir-te, anem a donar-ho tot per el poble, anem a intentar-ho fer el millor possible, sempre dins de les possibilitats que té Novetlè, i amb moltíssima il·lusió, ganes, treball i força m'on sobra per damunt del cap. Dis-nos una cosa, a més els veïns de Novetlè pràcticament estaran tots cara a la tele en aquests moments. Quina línia va seguir la teva política? La nostra política es basarà en tres pilars fonamentals. Primerament serà gestionar tots els recursos que apleguen a l'Ajuntament de Novetlè, com són subvencions i tot això, de la millor manera possible, perquè estem passant un moment, tots els ajuntaments, difícil. L'altre serà les despeses, anar amb molt de compte, sempre que no retallem serveis culturals, socials i bàsics, anar amb molt de cuidado a l'hora de les despeses. I per últim, estar a prop del poble i veure què la gent necessita i al seu costat apoyar-los i, si és possible, concedir-ho. Compartixes la decisió de Josefa de deixar el càrrec després de 30 anys al front de l'Ajuntament del teu municipi? Per supost, és un tema personal, familiar totalment, privat, aleshores crec que sempre això és davant de la política, de qualsevol càrrec públic, això sempre és primer en la vida, doncs ho compartís totalment. Una vegada, i degut a les circumstàncies fet este canvi, feia falta este relleu generacional? Feia falta un relleu generacional, però també és veritat que Josefa, fins al moment, està 30 anys, jo sé que si haguera pogut tenia força per seguir 2 anys més, ho ha fet molt bé, tinc el llistó molt alt, tenim el llistó molt alt, la corporació que ens quedem, però sí, un canvi generacional en Novetlè després de 30 anys no ve mal i ara ens toca a nosaltres demostrar-ho que estem preparats, formats per a seguir en el llistó el que tinguem. Jo suposo que tanta experiència haurà servit per a que te doni algun consell ella mateix, no? Sí, clar, Fina sempre està ahí, és Fina, i jo qualsevol dubte que pugui tindre sempre he d'acudir a ella perquè és el meu referent polític ara mateix, no? I clar, sempre m'ha dit que escolta el poble, que estiga tranquil, que a poc a poc, molt de treball, moltes ganes, molta il·lusió i que a poc van eixint tots els resultats en el poble. La curiositat, conforme deia jo al presentar-te, ho saben tots vostès, si mos segueixen, i deuen de seguir-nos el programa tots els dies, és que, malgrat no figurar en la candidatura socialista oficialment, perquè sí que estaves en la suplència, però tot no estar en la candidatura oficial de les passades eleccions, assumixes el càrrec. Què ha passat en tots els teus antecessors en quant a la llista? És un tema que és fàcil d'entendre perquè se conforma una llista per a unes eleccions en la qual Fina Mateu va de cap de llista, suposadament volem guanyar i creguem que Fina serà l'alcaldessa. Per tant, la gent que l'acompanya en els 6 primers llocs darrere d'ella són gent que se prepara i entra per a ser regidor de l'Ajuntament, cada un en la seva parcel·la. Arriba el moment inesperat que tots esperaven que es complien els 4 anys i Fina, pels motius que he dit abans, familiars personals, té que dimitir. Aleshores fem una reunió, tota la llista, suplents i tot, i apareix el cas de que Fina tenia que dimitir.
Clar, Les cares de tots serien... molta sorpresa, treballadors, tots molta sorpresa, aleshores, després de moltes reunions, de molt parlar, es dona la possibilitat, ja que el 2 i el 3 no volen per iniciativa pròpia, ni el 4 ni el 5, ni el 6 ni el 7, pues, arriba el moment de que els suplents tenen que entrar en acció. I em toca un moment a mi, jo veig un repte il·lusionant i que m'agrada, pues, i dic avant, i com veig el suport de tota la llista, pues, i com està dins de la legalitat, pues... Ja estàs reconeguent-me que t'agrada. Sí. Val? Ara jo te tinc que preguntar, si t'agrada, en el moment en què se confecciona eixa llista per a les passades eleccions, com no demanes estar més amunt i entrar ja com a regidor? T'ho comento, jo en aquest moment me pilla en un moment professional, acabant la carrera, que no tinc encara ni un treball, ni... Aleshores m'ho ofereixen, però creia que no era el moment i tampoc m'esperava que ara fos el moment, esperava pues, el 2015 tal volta o anar de cap de llista o de dos, perquè això sí que sempre m'ha interessat, però és que en el moment que confessionalista del 2011 i de sort avui en dia arriba un moment professional i personal que ho puc agarrar, si no també haver dit, com molts que algú ho ha fet per tema personal i altres per temes professionals que no han pogut agarrar-ho encara aquí. Ens hem enterat que tens fortes arrels en la política comarcal i és que eres nebot del que fora alcalde de Xàtiva entre el 79 i el 83, Manuel Casesnoves. Quan va despertar el teu interès pel món de la política? Jo ja porto, des que soc ben jovenet, en el Partit Socialista, clavat i ajudant, i vaig estar en el Consell de la Joventut de Xàtiva, primer també, a través del PSPB, i fa molts anys que m'interessava la política. Després ha arribat el moment d'estar en Novelè i a tope. També soc nebot del president de la Diputació. També eres... Per la part de mon pare. També eres nebot d'Alfonso Rus? Sí. Del que no tens ningú parentès, que és el que jo en un principi, clar, tots escoltem, Fina Mateu dimitix, va ser ara l'alcalde Joaquín Mateu, i amb ella sí que no tens ningú parentès. Cap coincidència de cognoms, però cap parentès. Molt bé. Imaginaves algun dia arribar a ser alcalde? Pues, sincerament, m'hauria agradat, sí, sempre ho he pensat, perquè a mi és una cosa que m'il·lusiona molt i a més ara en aquest moment que estem econòmic, soc economista i és un repte il·lusionant per afrontar, no? És que és de veres que tal vegada este no siga el millor moment per a entrar en política conforme estan les circumstàncies, però això sí estàs dient que afrontes este repte amb il·lusió. Sí, perquè no és el millor moment i jo crec que sí que és el millor moment, és el moment que els polítics tenen que demostrar que saben, no? Que saben gestionar els recursos i que saben atendre el poble. Quan tot va bé, qualsevol pot estar al front de tots els llocs, tot va bé, però en moments durs com ara és quan un polític té que dir jo soc polític, estic ahí i així estem i estem solucionant això i l'altre, i de veritat estar en el poble. Ara és quan han de treure els polítics. En això tens tota la raó, realment, perquè clar, ser alcalde quan l'economia aflora, quan es poden fer 1000 coses, això és més fàcil. Ara és quan se pot demostrar la valua d'uno, tens tota la raó. Quines seran les teues primeres actuacions com a alcalde? Pues la primera actuació que tinc és el dia 9, que inaugurarem de novembre segurament un museu en Novelè. Ahir ja vaig estar en una reunió de municipis pel Pla Provincial d'Ocupació i Inversió en la Diputació i a poc, conforme vaig vinguent l'agenda, anirem actuant. En el poble com t'han rebut? Molt bé, mai es sap, no? Perquè la gent pel carrer, clar, tots molt bé, molta il·lusió, que ganes teníem, o coses d'aixes, o que alegria m'has donat, però després, el 2015, segons com ho vaig fer, veurem en les urnes i de veritat l'alegria era certa. Estàs postulant ja que el 2015 seràs tu el candidat, no? No, això no ho sé. Parle de la llista, parle de la corporació. Això tindrà que parlar el partit, però me referís que a mi, quan parle de mi, parle de mi, dels 4 regidors més que som del PSPB, que ara mateix som els que governem en Novelè. D'acord, però t'agradaria ser el candidat en les pròximes eleccions? Sí, per què no? Sí. Molt fart, entre cometes, tindria que acabar, però sí, a mi sí. És un repte, ja t'he dit, que m'agrada i que m'il·lusiona molt. Jove i valent, els veïns de Novelè, vostès que estan mirant-nos, segur que estaran esperançats en que este nou camí que s'emprèn en l'alcaldia municipal,
que siga beneficiós per a tots vostès. Joaquín, això és el que te desitgem. La teua sort depèn de la sort dels veïns del teu municipi. Ens trobem en la plaça Glòria Fuertes de Novetlè. Així del meu darrere està l'Ajuntament i ahir per la vesprada va tindre lloc un plenari dels més importants perquè en aquesta plenària es va decidir aprovar ja per resignació la dimissió de l'alcaldessa fins a este moment, des de l'any 83, 30 anys, de Josefa Mateu. I la tenim així amb tots nosaltres per a fer-li una de les seues últimes entrevistes perquè també hi ha que apuntar que no li agrada gens eixir en televisió. Josefa, molt bon dia. Bon dia. 30 anys donen per a molt. Comencem pel principi. Per què vas decidir presentar-te a l'alcaldia? Per què vaig decidir? Pues perquè teníem l'aigua potable contaminada i teníem que anar per beure i guisar, teníem que abastir-nos d'aigua d'altres poblacions, en cotxe, garrafes, d'aigua per portar l'aigua i tot això, i vaig pensar que teníem que fer alguna cosa perquè el poble tinguera aigua potable, perquè no estiguera contaminat, i això va ser de fet, el primer que vam fer va ser un poble d'aigua potable. Quin va ser el resultat d'aquelles eleccions? 7-0. Per majoria absoluta, Sí, majoria i avassallant. Sí. Aquella bona acció, per dir-ho d'alguna manera, va desenvolupar en un recolzament unànim també per part dels veïns en pròximes eleccions, no? Sí, d'entonces per així jo estic molt contenta que de fet els ho ha dit a la gent en una fulla que els ha repartit avui i que vaig llegir a nit també en el pleno, vaig llegir al pleno i anava dirigida al ple i al poble. I els heu dit que estic molt agraïda perquè totes les eleccions que hi ha hagut des del 83 per així hem tingut sempre majoria absoluta. El recolzament de la gent, la confiança de la gent en el que nosaltres proposàvem ha sigut una cosa que s'han fiat de mi i de tots que anaven en companyia meua, i per tant és una cosa que estic molt agraïda perquè la gent és molt bona gent. El fet de que Novetlè sigui un poble de pocs habitants fa que la relació entre el polític i el ciutadà siga quasi amistosa i més sentimental que purament política? Sí, jo així la política sí que l'ha gastat perquè si entenc que la política ben entesa, que és, com diu el diccionari de l'Acadèmia de la Llengua, és l'art de servir a los demás, que diu en castellà, perquè pues, si ho agarrem així, pues, sí, la gent es dirigeix a tu com una persona que a veure si li pots resoldre algun problema si és que el té, o a donar-te una notícia, o a fer-te una confidència que a vegades n'hi ha, jo què sé, es dirigeix a tu no com a un polític, sinó com una persona en la que pot confiar, i jo pues, sempre que he pogut, igual que els meus consellers, sempre que hem pogut resoldre, si hi ha hagut problema, si hem pogut resoldre-lo, l'hem resolt, i si no ens han donat les raons per les quals pues, no s'ha pogut fer, però que la relació és més personal que política. Creu que si haguera, en lloc d'haver sigut des del PSOE, haguera sigut un altre partit polític, haguera tingut el mateix suport en la població? Sí, jo penso que sí. Suposo que sí perquè, vamos, a vegades diuen que no votaven al partit, que votaven a la gent. No, jo suposo que també les sigles estan ahí, i el que sí que és de veres és que quan tota aquesta època en la que va haver tan gran debacle pel Partit Socialista, Novetlè sempre ha tingut majoria absoluta. No sé, algo hi hauria que a lo millor... I bueno, també és possible que jo no he mirat tampoc partits polítics, o sigui, a la gent per els colors, per les idees que han tingut. Jo sempre que he tratat amb la gent, he tratat com a persona, i una de les coses que es dic en la fulla aquesta que els he repartit és que jo he estat en un partit polític, però que el meu partit polític sou vosaltres referint-me a la gent. Entonces, és això, vull dir-te que... És una relació més personal. Més personal, sí, sí. I per què va triar les sigles del Partit Socialista i no d'un altre partit d'esquerres? Així estava governant la UCD i se ho van deixar estar. No van voler continuar, entonces a mi van vindre a buscar-me els del Partit Socialista que hi havia així entonces, i no van haver altres que em digueren res, jo no vaig tenir problema. Les meves idees també anaven un poc per ahí, perquè si haguera vingut de Fuerza Nueva t'asseguro que no
que no l'haver acceptat, m'haver presentat per lo que fora ja estava, no? Però entonces lo que va estar, com aquell que diu, de moda, va ser, quan en el 82 va guanyar Felipe González les generals, pues lo que més va abundar va ser el Partit Socialista, i es van presentar així, m'ho van comentar, entonces pues em vaig presentar per este. Millor dit, jo primer, ara que recorde, vaig entrar com a independent. I després, quan ja vaig veure que si no m'afiliava no hi havia res a fer en quant a recibir subvencions i coses d'aixes, pues jo dic que sí, hi ha que afiliar-se. I no és que m'afiliara per recibir, sinó perquè les idees meus també anaven per ahí, no? Però en un principi jo vaig entrar com a independent. Era qüestió d'organitzar-se, no? Sí, organitzar-se, sí, poder estar traient el màxim possible pel poble. El primer dels seus projectes, el motiu que la va impulsar va ser el tema de l'aigua. Sí. Quins altres projectes ha anat, els més grans, els més importants, ha anat desenvolupant al llarg dels 30 anys? Són tants que tindríem un rosari. Un d'ells la recuperació d'aquest Sí, ajuntament que jo tenim. te diria que dius, n'hi ha molts, perquè n'hi ha moltes coses que és el que han fet. De fet, el patrimoni que teníem en l'Ajuntament en l'any 83, segons posa l'inventari, el llibre d'inventari, eren de 2 milions i pico de pessetes d'aquell entonces, clar. Sin embargo, avui el patrimoni que tinguem són de 8 milions i pico d'euros. Vol dir que obres se n'han fet moltes. Tinguem deutes? És de veres, perquè este senyor d'ací darrere que tinguem, el Palau, ha costat molts diners de restaurar, perquè no és una cosa, no és el mateix restaurar que fer-lo nou. Però jo les dues coses més importants que n'hi ha, perquè per no fer la retafila que en la fulla eixa es dic unes quantes coses, però les coses més importants, una és el tracte amb la gent, i això no val diners, i això és tractar amb la gent així de tu a tu, veient els problemes que tenen, veient si pots resoldre-los, estan divertint en companyia d'ells si fa falta també, que no és menester sempre estar en problemes ni mucho menos, sinó estar en la gent, el contacte dia a dia amb la gent, i això és una cosa de les més importants. I després el Palau de Tallada, i això és de la que més orgullós estic, que estic ahí presidint esta plaça, este poble, i crec que tots els veïns que de veres volen Novetlè, veuen en este edifici una cosa emblemàtica pel poble, perquè l'han restaurat des del segle XVI, i si no l'haveren restaurat s'haveren anat a pique i haveren perdut un tros d'història molt important de Novetlè, i penso que val la pena estar un poc endeutats, i ja ho anirem pagant conforme puguem, a poc, perquè està fet un préstamo que vam fer per llarg plaç, i no és molt, són molts diners que vam tenir que emprar, sí, en el préstamo, però aniran pagant-se. I este senyor, ho dic així en motiu de respecte al Palau este, més que res estarà ahí i permaneixerà, i el deute es pagarà i estarà ahí. Parlant del deute, Novetlè sempre ha sigut molt criticat en els últims anys per aquest gran deute que arrossega, que sempre encapçala les llistes de les poblacions més endeudades. Però al banc. Quina és la diferència de veure-li el banc a veure-li al cas administració? No és el mateix de veure-li el banc, perquè ho tens ja programat per pagar-ho a poc, i vas pagant-ho, i si li deus a les empreses que estan dia a dia, estan ahí, a més, si és a les empreses, és que vull dir dues coses. Si és a les empreses, els pobles tenen que treballar. Jo preferís que endeutar-me en el banc i anar pagant-ho d'una forma programada, que les empreses tinguin que estar ahí suplicant cada dia i que no pugues pagar. I això és una cosa. I una altra cosa és que Novetlè ix moltes vegades perquè dona comptes a la sindicatura de comptes i Hacienda. Els que no donen comptes, segurament no ixen, però és perquè no saben com estan. Nosaltres sí que sabem com estan, perquè complim els plazos de tindre que donar compte a qui toca. Quants diners es deuen als bancs i per quant de temps està programat aquest deute? I el banc, el préstec és de 1.200.000 i alguna cosa. En la fulla els ho posa, es posa. Els diners que hem demanat al banc està programat per 20 anys. O sigui que 20 anys, això està pagat, dius, 20 anys que són després de 30. Doncs mira, uns quants més. Però després està el pago que vam fer a proveïdors,
que també està programat a 10 anys, que va pagant-se a poc a poc. I ja el que n'hi ha és el que ens deu a nosaltres l'administració, conselleries i diputació, que tinc que dir que Diputació és la que més paga, les conselleries sí que és que estos ens deuen vora 300.000 euros, que pareix que no, per un ajuntament com este, pues, són diners, i després tinguem el patrimoni que tinguem ara, que està també inventariat per una empresa externa a l'Ajuntament, i este patrimoni ascendeix a 8 milions, no sé exactament, 8 milions 300 o alguna cosa així. Que és, si fem el balanç, la gestió està a favor de l'Ajuntament. També és de veres que no anem a vendre res. De moment, ningú pot dir d'este agua no beberé, no? No, però un ajuntament no deu vendre patrimoni. Deu intentar conservar-lo i agrandir-lo si pot ser, no a costa del benestar de la gent, però sí cuidant-ho. Al llarg d'estos 30 anys vostè ha sigut testimoni dels cicles de l'economia, dels cicles de la política, han passat per Generalitat, PSOE, PP. En quin període de temps ha hagut més bonança per a la localitat i si això ha tingut que veure també en les administracions autonòmiques? Bueno, el temps més bo per tots ha sigut el temps que ha sigut en general per tots bo. El temps que no hi havia crisi, pues, mal has començat. Per nosaltres, de fet, quan vam fer el préstec per aquest ajuntament, nosaltres no devíem. El que passa que, i per això ens vam fer el préstec, perquè si la gent d'haver vist que nosaltres estàvem endeutats, no ens ho va haver autoritzat. El que passa que al no tindre deutes, ens va autoritzar i és quan ens hem endeutat. Nosaltres, jo en general, de les conselleries, més de la Diputació. Quasi sempre he tret més diners de la Diputació que de les conselleries. I en els presidents que hi ha hagut, en general, m'ha portat prou bé en quasi que tots. Siguen del PSOE, hagin sigut del PP, jo no he tingut problemes en ells i de fet sempre que els ha demanat alguna cosa i ells han vist que era factible i que no eren tonteries, pues ho he aconseguit i la veritat és que estic contenta en el que he aconseguit. El que més em va costar de tot va ser una cosa molt important també, que és treure el tràfic de la carretera aquesta que tinguem així davant, treure-lo fora, que va ser fer la variant de la carretera. Ahí sí que vaig tenir que pelear moltíssim i entonces el govern autonòmic era del PSOE. Jo me'n recordo que vaig tindre varios encontronazos, haig de dir-ho en castellà perquè s'entenga millor. Vaig tindre diverses discussions en conselleria perquè ells no volien que la carretera anara per on va ara, volien que vinguera més a arrimar al poble, en la qual el poble no haguera pogut fer ninguna cosa, volien que l'arrimàrem al mateix poble i una vegada darrere una altra tindre que estar allí peleant en ells fins que al final, almenys 2 anys i mig, vam estar de forma que la gent ja quasi que no es creia que anàvem a aconseguir-ho, que diem però que no ho faríem, però per fi es va poder aconseguir i avui la carretera diu sí, passa tràfic, però jo què sé, els xiquets poden passar, xiquets i grandets, podem passar més tranquil·lament perquè el tràfic, tu imagina't que tot el tràfic que va per fora estaria per així dins encara, seria un caos. Jo crec que la qualitat de vida de la gent del poble ha millorat prou en l'obra aquesta, que també és important. Perquè n'hi ha obres, perquè, per exemple, una altra que dius, així la riuada del 80... Què va ser, del 81, em penso que va ser? Això de la Pantanà, de Tous, així va ser un caos també, com sempre, no? Quan nosaltres vam entrar, des d'entonces per ací, diners soterrats, n'hi ha un fum perquè no hi havia ningú desagüe pluvial. Avui en dia, jo quan dorm i plou, estic prou tranquil·la. Antes ves una goteta d'aigua a baixar per aquest carrer i ja el sofocaves perquè és que si ens donem compte estem baix de la serra i aquesta serra, tots els carrers que tinguem així són barrancs naturals. Avui són carrers però realment són barrancs naturals d'aquesta serra. I ens inundàvem, però avui tinguem uns desagües pluvials que van al riu i francament també són diners que estan ahí gastats, que la gent no es veu però que són precisos per a la vida
per a la vida del poble. Que curiós que les dues grans obres que s'han fet han tingut relació en L'aigua, l'aigua. La primera sí. per l'aigua contaminada Sí. i esta segona per La segona perquè en teníem de la massa. pluja. Primera perquè no en teníem i després perquè en teníem massa. Sí. Al llarg d'estos 30 anys s'han fet grans projectes, però s'ha quedat algun que li haguera agradat que haguera eixit i que s'ha quedat en el Me tinter? se n'ha quedat uno que s'ha quedat a mitges, que és l'Ajuntament vell, el que estava antes, el que era l'Ajuntament, el vam començar en el plan Zapatero, el plan E, vam començar a fer-lo a un CEAM, un centre de majors, se considera un centre de dia. I vam començar, i es va fer, es va construir, però no vam tindre prou per poder-lo amoblar, vestir, dotar dels recursos que tingueren que tindre. I clar, enseguida ens ve la crisi i ahir s'acaben d'anar tancant residències, i tot això no s'ha pogut obrir encara. Està fet, li falta el mobiliari, que no han tingut diners per això, i li faltaria posar-ho en marxa. I això és una de les coses que es queden ahí com una xocoteta Espineta. espineta, sí. I a part d'eixe, es queden projectes a llarg terme que continuaran les persones que vinguen darrere? Sí, jo suposo que sí, que un projecte així gran, de moment no el tinguem, un projecte així d'envergadura no el tinguem el dia a dia, perquè jo estic, des que està la crisi en marxa, jo i els meus consellers estem dient que el que hi ha que fer és mantindre el que tinguem, mantindre-ho bé i de forma que a ser possible que es doni el millor servici possible a la gent i que si no puguem fer més obres doncs no ne fem, però mantinguem les que tinguem, que és molt important, perquè això és una cosa que jo sempre ho he mirat també, és dir, anem a fer això, però ho podrem mantindre després, si ho puguem mantindre ho fem, però si no ho puguem mantindre val la pena que no es faça, perquè és que si no es dius, fas obres, i és l'espineta que m'ha quedat no és que no ho puguem mantindre, és que no s'ha pogut obrir. No s'ha pogut obrir, però... Gestionar un centre d'aquestes característiques és molt costós. Sí, és molt costós i més quan hi ha crisi. Si de uns quants anys la cosa passa, jo suposo que els meus consellers que pensen que continuaran perquè la gent del poble sap el que tria quan venen les eleccions, i no estic fent propaganda encara, perquè encara no ha entrat, suposo que això es posarà en marxa algun dia. Parlem del tema de la qualitat de vida dels ciutadans. Han fet moltes obres que, com comentava, no es veuen però que milloren la qualitat del dia a dia dels veïns de Novetlè. Com es viu el tema de la crisi? També hi ha molt d'aturat així en la població? Es manté un nivell de vida com abans? N'hi ha massa gent parar, això sí que és de veres, però un ajuntament com este en això pot fer molt poqueta cosa. Molt poquet. Ara a Postres n'hi ha un plan d'estos de la conselleria que puguem agarrar crec que és fins 16 treballadors, però treballant una hora al dia. I me diràs tu això per què serveix si no és per traure gent del paro, l'atur, i que baixi el número perquè per resoldre la papeleta d'una família en una hora al dia de feina no. Doncs l'Ajuntament això no anem a demanar-ho perquè no. I després, en la qualitat de vida del poble, doncs, francament, sí que n'hi ha gent que està potser patint perquè té la gent però que estiguen tots parats, efectivament no crec. N'hi ha cases que potser estan passant-ho mal, però encara que tenen alguna ajudeta. De fet, els serveis socials a l'Ajuntament està funcionant i està ajudant tot el que pot a fer els papers que facin falta, i si poden algun tipus de subvenció per algun motiu, per el que siga, això sí que estem fent-ho. Ara parlem ja d'una qüestió més personal. S'ha deixat l'alcaldia per quin motiu? Allí els he dit que l'edat, que els anys van passant. Estic cansat? Doncs no, perquè jo soc una persona prou activa, però ve moments que sí que dius, els joves això ho podrien fer millor. I entonces dius, motius personals, motius familiars, motius de salut, bueno, jo tinc tecles com tinguem tots, però que no m'impedeixen. La veritat és que les tecles que tinguem es poden tocar bé a una mà i a dues mans, no hi ha problema. La salut realment no és. És això, que són molts anys ja. I el número 30 és bonico. I el número 30 és bonico.
Jo no ho sé, però a mi em dia ma mare que els abuelos, allà en el Pla de Corrals, que d'on era ma mare, un abuelo dels meus, un bisabuelo o tatarabuelo, no sé què, va ser alcalde pedàneo, em penso que va ser un o 20 anys, i l'altre 24. Jo dic, pues tinc que passar-los davant. I ja els ha passat. A vos si deu ser genètic, això de ser alcalde? A veure si sí, és genètic, a veure si és genètic, i ja ha passat. Ja els ha passat i ja em queda un poc més tranquil·la, no és això. I ara que ja s'ha jubilat de mestre, ha deixat l'alcaldia, no li sobren hores al llarg del dia? Que es comença avui, encara no m'ha deixat, encara... No, perquè en el col·legi jo de vegades en quan vaig a fer-lo la visiteta, perquè encara tinc el cuquillo i així. De fet, en el WhatsApp tinc a tots els treballadors, estiguem en un grup i ahir xerrem i totes aquestes coses. A nit vaig posar un WhatsApp, diguem-los que notícia fresca, i ja van començar a contestar tots. I així en l'Ajuntament, jo crec que em costarà més encara que el col·legi. El col·legi és una cosa que jo he sigut molt feliç en el col·legi, ha estat molt a gust, m'han agradat moltes xiquets, i això que és que tenia jo eren de... Quan estava a l'AGB, sexт, sèptim i octau. I ara... Són difícils. Són difícils, però i ara és primer i segon. Però jo sempre he disputat en ells, no sé per què. Li agraden els reptes? Sí, no, m'han agradat i t'he dit que moltes vegades jo entrava millor en mal de cap en la classe i no sé com m'ho arreglava i quan llegia estava més fresca que una rosa. I els xiquets, fresca de mal de cap, vull dir. I els xiquets feliços, sigues de veres que de vegades abans hi pegava un marmoló. Però sempre es deia, saps per què marmolé? I quan em diuen que sí, ja ho tenien clar, ja no hi havia rencors. Mai se n'anaven a casa uns enfadats i jo també me venia a casa tranquil·la perquè sí que hi ha que rentar també els xiquets, això està clar. Però el donen moltes satisfaccions, i encara que siguin així majorets. I així en el poble, el problema jo crec que així em costarà més que el col·legi, perquè el col·legi és en Vilanova Castelló, no està així. Jo soc alcaldessa, perdó, ja no, la costum, d'ací del poble i estic visquent en el poble. Entonces, jo em penso que em costarà més, perquè novel·la jo el porto, com dia la cançó que hi ha en el cor. Novel·la i els seus habitants, clar. Ha sigut molt difícil prendre la decisió? Portava molt de temps rumiant-ho? Ja porta temps pegant-li voltes i sí i no, i que ve un moment que dius va, decidiste i fer el que tingues que fer. I ha sigut una decisió purament personal o ha consultat o ha comentat alguna mica? I mira, estic plantejant deixar-me... Res. Els consellals, quan ja ho vaig decidit, els ho vaig dir als consellals i al secretari, que és el que tenia que fer els papers. I això serà fa un parell de mesos per sí, que estem portant-ho avant, però a ningú, ni a la família. Avui he cridat al meu germà, uno que viu en Barcelona, l'ha cridat este matí per dir-li-ho. Que no s'entere per la televisió? Pues s'ha enterat per internet. I quan li ho ha dit, quan l'ha cridat, diu, què és? Que estava esperant que m'enterara per altres, pues dic, però tu com t'has enterat? I diu, per internet, o és que no saps que existeix internet? Dic, sí, home, sí, clar que ho sé. I això, vull dir, jo que no ho havia dit ni a la família siquiera. I contem-nos com queda l'Ajuntament, qui agafa el primer tenint alcalde és el que serà alcalde ara. Contem-nos una miqueta de quant de temps porta en política, quines són els seus punts forts. Els meus punts forts? És de l'alcalde, el que entra ara. El de l'alcalde que entra ara? Bueno, és un poquet nerviós, però no, és bon xic i treballador, això sí que ho té. Allà no anava jo, per exemple, en les riguades que han tingut així, si l'hagués vist a ell com estava aixicant l'ulla i com estava a ell i a altres també, però tu m'has preguntat ara per ell. Vull dir jo que si estem en la carrera, ell està el primer, en la carrera que muntem del circuit en les coses així importants, ell està sempre. Ahir mateixa estava mal, estava agitat perquè tenia calentura. Es va alçar del llit per vindre-se'n al pleno. No volia perdre's un moment així. I en calentura, i ho vaig dir, i es va posar en seguida, i de veres estava mal. És molt bon xic i treballador, que això són coses importants i és molt proper també a la gent. Jo crec que això és prou important en un poble xicotet per ser alcalde, és suficient. Bé, i ara quins són els objectius?
Pues encara ho he pensat, però jo suposo que parar no pararé. Algo faré, no sé. Sí que m'han dit que si inserso, que si... No, jo si tinc que fer algun viatge el vull fer per compte meu. No vull que... No vol anar arrugada. No vull anar per ahí en coses d'aixes, no. No, i viatges, doncs... M'agrada viatjar, però de fet, fes-te compte que quan agarrava la tenda de campanya i anàvem per ahí, m'ha corregut tota Espanya i part de l'estranger, perquè hi ha part de França i la part de Portugal i això ho vam en la tenda de campanya. Vull dir-te jo que ha viatjat molt. Ha viatjat, però sempre en cotxe particular. Ara ja fa un poc més de temps que estic més parat perquè els anys passen i el canses, tu penses un poquet més, però bueno. Però la il·lusió segueix. La il·lusió segueix, això sí, això està clar. Molt bé, Josefa, moltíssimes gràcies per aconseguir-nos esta entrevista. Ja sabem que li costa molt eixir a la televisió. No m'agrada, no. Ara ja és, Ricardo, fem una entrevisteta, no sé què, deixa't estar, no. Digueu el que vulgueu dir, perquè és que... Poques paraules, però les justes. Eso és. Moltíssimes gràcies i esperem que ara disfrute de la jubilació plena. Eso és. A vosaltres, i ja t'he dit que molt agraïda perquè se m'heu recordat i avui us heu donat l'entrevista per ser el dia que és. Gràcies, Josefa.